Ep, ben atent i atenta que des d'aquest bloc us volem recordar l'obligatorietat de jugar amb les pilotes oficials CEP tots els partits de la Lliga Regular CEP. Tot i que l'obligatorietat de les pilotes es portarà a terme amb l'inici de la temporada 2019-2020, la nostra prioritat absoluta és que tots els partits es juguin amb pilotes oficials. Els nostres tutors de joc estan fent el seguiment de la iniciativa per poder potenciar-la. En aquests moments, Wallet té disponibilitat per servir totes les pilotes oficials amb els terminis d'entrega habituals. Amb l'objectiu de millorar el servei, Wala ha posat a disposició un telèfon d'atenció al client on atendrà les trucades una persona informada de tots els incidents referents a les pilotes oficials del CEP. Us recordem també que podeu consultar el catàleg de material esportiu a la pàgina web del CEP, www.cep.cat.